Amics, amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Ja saben, avui divendres formato express, molts temes damunt de la taula i analitzar-los el més ràpidament possible. I com sempre diguem vostès són els que tenen l'última paraula de lo que sí es diga, de lo que sí es comente. Avui un formato, diguem, un poc eh, raret, perquè tindrem a dos convidats en comptes d'un habitualment i el nostre analista polític des de Malta. Coneguem ja qui són els nostres convidats. Mònica Richard, Partit Social de Gandia. Bona nit, benvinguda. Bona nit, moltes gràcies. Bueno, suposo que rapidíssimament, satisfeta de resultats de l'equip que vosaltres vau dir que apoyar, en este cas de la formació política, a Podemos. Sí. Ahí sí que m'agradaria deixar clar que va ser una aposta meua personal. El partit no es va pronunciar i, de fet, n'hi ha membres del partit que, que no van votar Podemos, però jo sí que vaig ser una atrevida i sí que me vaig veure molt identificar en, en Pablo Iglesias, vaig pensar que era una persona nova, que havia aconseguit il·lusionar, i a tot, sobretot, ja els desencantats, i vaig fer la meva aposta per Podemos i, i la veritat que veient els resultats després d'aquestes eleccions europees, molt satisfets de veure que els partits menys són els que han, han pujat i que la gent realment, el discurs que mosatros ja en sabem quan van crear el partit social, de que la gent estava molt descontenta i molt desencantada amb els grans partits i no es veia representat, pues, és completament real i a la, vista, a la vista està. Un vaticini que després li farem, li estrepolarem per a veure si mos vaticina quan es traurà en les municipals. Bueno, continuem coneguent els nostres convidats. Don Javier Soldevila, Partit Popular, bona nit. Bona nit i gràcies per convidar-me un dia més. Vostè, representant en este cas del Partit Popular, com hem dit, és des que diu que ha sigut un bon resultat o veu les coses un poc tocaetes? No, a veure, és <coughs> un resultat que, que ha de fer-nos reflexionar, és evident. Nosaltres en Gandia hem guanyat les eleccions, les hem guanyat bé, això no hi ha dubte, però és veritat que hem perdut vots. I és veritat que en el conjunt de del país i de la comunitat valenciana s'han perdut molts vots. Afortunadamente, Gandía se ha mantenido sólida, fuerte, porque hemos sacado un 34%, que es muy por encima de la media nacional y de la media de la comunidad valenciana. Por lo tanto, bajo ese punto de vista, estamos muy contentos, pero es evidente que habrá que hacer, habrá que hacer la reflexión necesaria para saber eh, dónde se han cometido errores y, y la forma de subsanarlos. Don Alberto Pina, bonanit, ¿cómo estás? Bonanit, y un auténtico player, como siempre estará así en vosotros, en daván. El Sol de Vila, eh, vol dir això que Gandia, eh, a Gandia les coses s'han fet mitjanament bé per part del Partit Popular? Parle referent als vots. Sense ningún gènere, sense ningún gènere de dubtes, en Gandia s'han fet les coses un poquet millor que la resta del Partit Popular. De fet, allà estan els resultats que han segut infinitament millor en Gandia que en la comunitat valenciana, que en la província de València i que en l'estat espanyol. Però soc participe de lo que ha dit el senyor Sol de Vila, és a dir, els dos grans partits tenen que fer una immensa reflexió perquè la ciutadania ha un la cara, li ha girat un poquet la cara als dos grans partits. Per tant, algo no s'està fent bé en l'estat espanyol quan les formacions menudes puxen i quan els grans partits Por lo tanto, ni no hay que reflexionar. Y la señora Richard ha dicho que, bueno, para esta selección se está contenta porque ya apoyaba a Podemos, se va a votar y va a hacer lo que va a poder. Y yo lo que sí que le preguntaría y me agradaría saber es si eso es el principio de estar en Podemos para siempre. El Partido Social de Gandía ya está integrado en Podemos. ¿Es la próxima cara de la candidatura municipal de Podemos en Gandía la señora Richard? A mí me agradaría que lo explicara. Pues ahí está la pregunta que le he hecho el señor Pina. Molt bé, mira, això m'agradaria deixar-ho clar perquè durant aquests dies he cagut el bulo per ahir, que si jo era la cara, si no era la cara, jo he de dir que va ser la meva aposta personal per a les europees, però jo aposto pel Partit Social de Gandia. El nostre discurs no va ser tan radical, sempre hem dit que la nostra prioritat seria Gandia i per a Gandia i no volem dependre d'un partit a nivell estatal, i seguirem en la nostra. Jo la meva aposta per a les europees va ser estat títol personal, ho vaig fer, em vaig sentir molt satisfeta de que, del resultat que van traure, perquè ens esperaven un o dos i el resultat de cinc pues, em, em va fer veure que, que el nostre som és possible, que ho podem, podem il·lusionar a la gent de Gandia, i, i a partir d'ahir, res més, jo ahir Podem va tenir una assemblea en Gandia, jo ja no vaig anar, i de fet sí que es llisc en Twitter i en Facebook, i es vaig sentir, i ahir comentava el seu líder, Pablo Iglesias, que ells no han pactat en ningú, que tot el que s'està rumorejant és completament fals, i que encara no s'han sentat, ni, ni en principi tenen idea de pactar ni en Esquerra Unida ni en ningú. Perquè en aquest resultat, senyor Soldevila pensa que no tenen ni deu pactar en ningú, encara que jo vaig ser un poc més realista, si em la expressió Porque Pablo Iglesias Peramont es eh, el Everest, pero Peramont es la fosa mariana? Es a decir, no hay un terme mitz, eh, parte un programa que si aplica algún día al gobierno es totalmente impensable que se pueda aportar a terme. Sí, bueno, hay que... Yo primero quiero felicitarles porque yo prefiero que aquellos partidos que en principio se nutren de gente descontenta con lo que hay, con el sistema, con todas estas cosas... Eh, encaucen sus reivindicaciones a través de la política y a través de las instituciones y a través de los órganos que la democracia pone a, a, para todos. Yo por eso me alegro y les felicito que utilicen esos medios. A partir de ahí eh, hay que valorar, yo creo que son fenómenos, fenómenos que aparecen, han habido otros y lo que hay que pensar es si han venido para quedarse o no y si han venido para quedarse cuánto tiempo. ¿Por qué digo eso? Porque son, son partidos que nacen. Eh, han aprovechado muy bien las redes sociales, que eso antes no se tenía y hoy es un, un instrumento muy importante, pero que genera mucha expectativa, genera mucha ilusión, pero también con el tiempo pueden generar mucha decepción. ¿Por qué, he dicho, por qué digo lo de mucha decepción? Porque no hay más que leer sus decálogos y sus programas. Es decir, eh, está muy bien como eslogan, todo, lo, todo el programa que presentan como eslogan está muy bien, faltaría más, porque si a mí me preguntan, ¿usted quiere que todo ciudadano de España, por el hecho de nacer, tenga una renta y encima que sea, por ejemplo, de 3.000 euros? Yo, ¿en encantado de la vida. Usted quiere jubilarse a los 63 años, yo mañana. Pero una cosa es decirlo y otra cosa es decir cómo se hacen esas cosas. Y ya se ha dicho, ni mire, alguien tan poco sospechoso como ese, este economista que se llama Gonzalo Bernardos, que es el que ha escrito Las Mentiras de la Economía, acaba de decir hace dos días, nada sospechoso para un partido como Podemos, porque los defiende, esos principios los defiende, pero ha dicho que su programa es de marcianos. Y es de marcianos porque necesitaríamos todos los recursos de la Tierra, de Marte, de Júpiter y de Saturno para poder aplicar un programa que se basa en eslogans. Por tanto, no lo digo yo, lo dicen otros que son muy, muy, tienen mucha simpatía y a la vista está que eso la gente lo tiene que saber y los que han votado a Podemos tienen que saber exactamente de qué estamos hablando y lo que estamos votando. Porque en este caso, señor Pina, eh, ese discurso es el que podían denominar discurso fácil, ¿no? eh, inviable, pero fácil. Efectivament, però a més, jo crec que l'eslògan de Podemos, o millor dit, el nom de Podemos és sol és la meitat. Eh, jo crec que el nom complet tenia que ser, tenia que ser Podemos mentir, perquè és el que fa, i molt bé, per cert, eh, Pablo Iglesias, que té una facilitat de mentir impressionant, i en aquestes mentires il·lusiona a la gent. Jo el que li diria a Pablo Iglesias és molt fàcil. Si a mi el tinguera davant, jo li diria, escolta, vostè diu que tenim que jubilar-nos a 60 anys, i jo li pregunto que per què, per què no a 55 o a 50, perquè, clar, si es té que dir una mentira, quan més gorda es diga millor que millor, perquè el problema no és jubilar-nos ni a 60, ni a 55, ni a 50. Per supost que això està molt bé. El problema és si podem pagar-ho. Si s'està dient que l'estat espanyol no té ni tan siquiera diners en aquests moments, després de la debacle de Zapatero i de la ruïna que ens ha portat el Partit Socialista ni va pagar les jubilacions a 65 anys, com anem a pagar-les a 60? Si tenim que retrasar-les fins i tot fins als 67 anys perquè no tenim diners per a pagar-les. És a dir, una cosa és el que vostè voldria i el que jo voldria, clar que sí, a 60 anys i 50 55, hi ha 50, i ha Xina tot. I una altra cosa és si realment ho podem pagar. I per tant, com realment no ho podem pagar, tot el que diu Pablo Iglesias és mentira. Lo que passa és que és un home que parla molt bé, que les televisions li donen canxa, les televisions li amplifiquen una gran mentira i basant-se en una gran mentira il·lusiona a la gent. Però jo pense que això són barbaritats. Si la gent ha votat a Podemos pensant que el programa de Podemos és realitzable, doncs pues és que n'hi ha molta gent en aquest país que tal volta necessita anar a un psicòlogo que li facin una revisió completa perquè que no funciona molt bé. Tot el que diu Pablo Iglesias és mentira. Són les típiques mentires de l'esquerra. També ho va dir Zapatero, que anava repartint bitllets a Tiri Baldiri per ahir, hasta que mos va deixar més neix que un cepillo. pues és el que faria Pablo Iglesias en una, a una velocitat més ràpida inclús que José Luis Rodríguez Zapatero. En quatre dies mos deixa més neix que un cepillo i a tornar a demanar llimosa una altra vegada. L'esquerra no diu més que mentires i si algú se les creu té un problema serio. Per lo tant, jo ja ho dic, Pablo Iglesias és l'eslògan complet d'ell eh, eh, és podemos mentir. 257 vots en aquest cas, Mònica, de gent de Gandia que ha, eh, ha buscat alguna cosa diferent i que pensa que ha dit que s'ha acabat o deu d'acabar-se el bipartidisme. Sí, jo, jo, penso que es poden trobar molt satisfets. Jo els he votat i no me considero una persona que estigui mal en el cap. Si sí, és de veres que n'hi ha una part del seu programa que ja la amb pinces, que ojalà visguem en en el País de les Maravilles i això fos sostenible i tots poguem tenir una renta per hàbita, però jo també considero que, per exemple, el tema de l'expropiació de pisos que porten més d'un any tancat, quan una família ha fet un gran esforç per comprar-se dos pisos encara que no el tingui tancat i, i pots tombar portes i entrar perquè tu no tens casa N'hi ha coses que n'hi ha que mirar-les en pinces i posar els peus en terra, que no són tan boniques claro. ni tan facilones com, com ells comenten. Ni, ni, I ojalà el sistema fos sostenible i tots els espanyols tingueren una renta per, de per vida i fos tot fantàstic i meravellós, viuríem nosaltres, pues, ja el dic, en Alicia en els Països de les Meravilles. Hi ha coses que n'hi ha que, que agarrar-les en pinces. Però sí és de veres que ha aconseguit una cosa molt gran, que és en quatre mesos generar esta il·lusió en la gent. És es que la gent anava a votar a Podemos i estava il·lusionadíssima. O sea, ha, ha creat una expectativa i una il·lusió en la gent de Cantar que és d'admirar sense, sense diners sense, sense pràcticament campanya, sense diners per a campanya, fent les xicotetes microaportacions i així ha aconseguit en quatre mesos, a, pràcticament utilitzant res socials i, i el seu programa en la tele, de veres és que li ha facilitat molt el, Clar. discurs, perquè és una persona molt preparada i, que parla molt bé, i ha sabut, però ha sabut captar i il·lusionar, cosa que els grans partits que tenen una maquinària brutal no han sabut fer. En aquest cas, eh, senyor Sol de Vila, pensa que ha sigut un fenomen televisivo, perquè també podien dir que un fenomeno televisivo i és més curta que el rabo d'un cerdo és en Esteban. Ja no vull fer la equiparació amb el senyor eh, Pablo Iglesias, que a mi em considera particularment que és prou intel·ligent. Sí, bueno, yo, yo ya he dicho antes que es, es, es la mezcla de, es decir, es un fenómeno televisivo, ha aprovechado determinadas tertulias, determinados medios que lo han potenciado y lo han lanzado, y luego las redes sociales, las redes sociales hay que tener en cuenta que este señor Pablo Iglesias tenía 247.000 seguidores en Facebook, cuando Cañete y, la, y, y Valenciano, los dos grandes partidos tenían 19.000, eso es una barbaridad, eso demuestra que hay un, un, por ahí una senda, un cauce que lo saben explotar, lo saben manejar, y todos los descontentos que, que, que no les gusta y que han castigado el bipartidismo, pues yo creo que de alguna manera se enchufan ahí, y lo importante yo insisto, lo importante a mí, todos los respetos para Pablo y Iglesias, para Podemos y para todos los partidos que se presenten, todos los respetos, lo que pasa es que una cosa es, eh, lo que digo, eh, generar expectativa que está muy bien, sobre todo en un momento complejo y complicado, y otra cosa es evitar la decepción, yo creo que muchos de los que han votado a Podemos, si no digo la mayoría con el tiempo se van a decepcionar porque van a ver que efectivamente, hablaba, hablaba Mónica del país, Alicia del país de las maravillas pero los cuentos no existen, es decir, los cuentos son cuentos, los cuentos son imaginarios y la realidad es otra cosa. Y por tanto, bajo ese punto de vista, eh, yo de verdad, eh, me alegro. Insisto, por lo menos utilizan cauces democráticos para expresar lo que quieren y lo que no quieren, aunque sea utópico. Pero, pero, pero bien está que estén y bien está que hagamos, nos hagan reflexionar al resto. La verdad es que son una parte importante, ya en que estaban en el 15M, que han sabido que la que la política es el sistema actual y es el democrático y eso es donde se ha de entrar y igual demostrado y de momento lo han fed. A mí deberes. ara em falta en el temps, a veure si demostro tot el que està dient. Claro, si ho claro. demostro, xapó per ell. De veres, xapó per deca, ell. senyor Pina, eh, tanquem el tema de Podemos, anem a centrar-nos en el tema més nostre, que és Gandia i la comarca. El vot d'esta de, formació política diuen que ha anat entre els 18 i 28 anys. Eh, això és, per lo menos, il·lusió per la gent jove que estava desencantada totalment de la política. Sí, sí, i a més, jo m'alegre de que la gent jove, jo pense que hi ha hagut un sector de gent jove de 18 a 29 anys, com bé dius tu, que ha anat a votar, i eh, possiblement per primera vegada, és a dir, és gent que no vota habitualment molta d'ella i que per primera vegada han anat a votar i que s'han il·lusionat. I jo m'alegre que la gent s'il·lusioni de la política i, per lo tant, que vagin a votar. Tot el món té dret a votar el que vulgui, en independència de que siga més real o menys real. Si han anat a votar, ben votat està. Han votat a Podemos, com podien votar una altra cosa, doncs pues ben votat està. Evidentment, és un home que il·lusiona, ja ho hem dit, Pablo Iglesias, el millor que té és que és un home preparat, un home que parla bé, un home pues, que encandila a la gent, compta pues, quatre milongues d'estes fàcils que fan creure a la gent que això tal volta serà possible, i per tant la gent s'il·lusiona. I la il·lusió, com diu aquell, venia a muntanyes. I estava mirant els números que estàveu dient, de que Podemos tenia, Pablo Iglesias, més de 200.000 persones seguidores d'ell en les redes socials, i Cañete i Valenciano, el PP i el PSOE, tenien tan sols de 9.000 seguidors. Pues això indica Que es Granspartich posen a Chen Mediocre. muchísimas veces para encapsular las candidaturas. Y la mediocridad en este momento ya no va a ninguna parte. Y Cañete y Valenciano, o Valenciano y Cañete, metésense cuidado. Pues son dos personas mediocres. Ahí está la campaña y el debate que van a hacer, que va a ser mediocre a mes no poder. Aborrichen hasta mors Y cuando se a hasta mors per par de Granspartich, pues no te veo ningún. Es distinto con Prechample la cafetera. Nosotros no aborrimos ningún. Mos en todo el mundo y caña al mono y nos ascolta Tolomón. Pero estos. Aborrichen a Deu y a la madre de Deu. Cañete y Valenciano son dos candidatos mediocres que ya no ilusionan ningún. Esgras Partis tienen que reflexionar y posar a Chen preparada, posar a Chen que sabe hablar, posar a Chen que done soluciones, pero burócratas y tecnócratas fuera del poder. A China declara. Pues continuem ara en clau local perquè anem a centrar-nos en el que va ocórrer a Gandia. Mònica, el Partit Popular va guanyar pràcticament, o pràcticament, en totes les taules electorals, però el descens va ser molt important i el BAC també va ser molt important. Igual o més gran va tindre el BAC també en aquest cas el Partit Socialista. Bé, bueno, doncs pues els resultats ja estaven ahir. I ara, vamos, jo me sent satisfeta, la veritat, perquè quan tot això que se dia Pues el partit de Mònica Richard és una broma, això ho han fet per fastidiar el partit socialista i tal. El que no es donava compte la gent del partit socialista és que nosaltres estem al peu, a peu del carrer, al dia a dia amb la gent, i sabíem el que estava passant. I hi havia molta gent socialista i que havia votat el PSOE tota la seva vida que anava a canviar el vot perquè estaven descontents en ells, perquè no han estat fent durant aquests tres anys una oposició com toca. No estaven defensant els interessos dels ciutadans. O sigui, quan es crea el partit social no anaven tan desencaminats del no. sentir de la gent. I ara, bueno, pues ara passa el que ha passat en el Partit Socialista, ara estan en el plan Renove, Pues bueno, esperen que tengan vueltas ahora. la de que la primera vez que vas a estar así en uno de estos compañeros, ya os vais a decir que en este caso el Partido Socialista eh, anaba de, de caiguda? Y en este caso, señor Soldevila, bueno, ¿eso va a ser el detonante para que el señor eh, Orengo dimitiera? ¿O ya piensa que estaba hecho a meditar, pensar y, y construir? Yo, yo creo que esto acelera el proceso. ¿eh? Yo, yo no tengo ninguna duda de que antes o después eh, el, el, el señor Orengo pues, diera paso a, a, a la gente joven, a los que vienen de atrás o a otros tipo de equipos, una renovación en el partido, pero evidentemente unos resultados tan catastróficos te tienen que no solamente hacer reaccionar, eh, sino reflexionar, sino que además te obligan a reaccionar, sobre todo porque en otras latitudes y altitudes eh, otros han tomado eh, esas decisiones eh, por los mismos efectos eh, que están por encima de ti y te marcan un poco la línea a la, a la que tienes que hacer, ¿verdad? Otra cosa es eh, evidente que... que, que, que son medias verdades o medias mentiras, porque estos procesos eh, que, que dicen que si primarias, que si tal, que, que aparentemente democráticamente está muy bien, pero siempre están dirigidos, fíjese usted que ya prácticamente la mayoría de candidatos que hace unos meses todos se declaraban que podían ser candidatos para dirigir este partido, de, de, de primeras, pum, desaparecen del mapa, uno se tiran hacia atrás, uno dice que ya, ya me ha pasado, que tengo mucha edad, que tal, entonces, y el partido elige a alguien y ya te está dirigiendo el voto de toda la estructura, para que elijan aquel que el partido quiere y pone. Es el caso de Diana Morán, no, no estamos eh, aquí sacando ninguna historia, pero, pero fíjese usted que todo eso envuelto. Con buenas palabras y con buenos comunicadores es un sistema democrático perfecto, las primarias. Yo no digo nada porque el Partido Popular no se hace eso, por tanto, en eso. Pero, pero me hace gracia que, que, que estas cosas eh, sean los resultados los que obliguen a y que además eh, se envuelvan con envoltorios muy edulcorantes y que después, si se hurga bien, de eso no tienen nada. Pero efectivamente, efectivamente el Partido Socialista. Ha, su ha sufrido una gran debacle en esta ciudad. ¿eh? El Partido Popular, insisto, ha ganado las elecciones, ha perdido muchos otros, pero ha ganado las elecciones y no es extrapolable de ninguna de las maneras como ya veremos después eh, lo que ocurre en Europa, con lo que ocurre en las generales, con lo que ocurre en las locales. Para mí en este caso, señor Pina, de la futura secretaria del Partido Socialista, la prácticamente recién aterrizada Diana Morán. considera que és ella en si sí la que vol eh, fer-se en este càrrec o per darrere continuarà la mà i la sombra de los primos. Continuarà per darrere la sombra de los primos perquè són els que manen en València i com el Partit Socialista és una estructura jerarquisada, per lo tant continuarà per darrere la mano d'Orengo i la mano del senyor Boix. El senyor Orengo ha dimitit sales d'un càrrec, eh? és a dir, de secretari general del Partit Socialista de Gandia, però s'ha reservat per a ell tots els diners que li donen els altres càrrecs, és a dir, ha dimitit del càrrec que no cobra res i s'ha quedat per a ell el càrrec de diputat provincial, que és d'on trau un sueldo milionari tots els mesos per a viure i seguir vivint del cuento de la política. Per lo tant, Orengo no se'n va, Orengo simplement el que se'n va és a València i des d'allí en un llarg vistes anirà, anirà mirant el que passa en Gandia i seguirà dirigint la estructura del Partit Socialista a tots els nivells. Per tant, és una mangarrufa més, una estafa política més del Partit Socialista i del senyor Orengo, que és un trampós habitual i és un, pues, en definitiva, un home que sol sap viure que de la política des de que va prendre la primera comunió, tant ell com el senyor Boix i el seu cos i germà, i per tant van a seguir mangonejant el Partit Socialista de Gandia. I com ha dit, bé, el senyor Sol de Vila ja s'han retirat tots els candidats que ja havien que i devien sentir la mare per a que la senyora Diana Morán tinga el camí lliure per a ser la pròxima secretària general del Partit Socialista en Gandia. És a dir, una dona de la estructura, una dona que en definitiva pues, forma part del tàndem i de la clec del senyor Orengo i del senyor Boix. És més de lo mismo. La senyora Diana Morán jo li he sentit unes declaracions on ella textualment se definix com una xiqueta de zapatero. Jo dic, aleluia, ja estem salvats. Una chiqueta de Zapatero, pues mire vos, yo le tengo tan de asco políticamente parlando al señor Zapatero por haber arruinado el nuestro país que si ella se definís como una chiqueta de Zapatero, es decir, como una cría mes de Zapatero, yo no voy ni al señor Zapatero ni a las crías que puguen en de de ella. Si todo lo que te tiene que aportar Diana Moranta a la ciudad de Gandía es la enseñanza del señor Zapatero, porque ella se definís como una chiqueta de Zapatero, yo no la voy ni en pintura, fora de Gandía cuanto antes, porque si a China te canales, es decir, si Zapatero que asegúte el pichor president de la democràcia espanyola. Ella l'admira profundament i s'autodefinix com una xiqueta de Zapatero. Senyora Morán, largue -se de mi ciutat que no vull més quebres a la ciutat de Gandia. Així de declara. En aquest cas el temps dona i lleva raons. El que passa és que ara sí que voldria fer una pregunta un tant espinosa, Mònica Richard, perquè jo no sé la relació personal que pugues tindre amb Diana. Eh, va entrar com a número 5 del Partit Socialista per la porta darrere, molt amagaeta, molt callaeta, per a mi és una persona intel·ligent, no, no puc dir una altra cosa, perquè sempre que ha comentat, ha parlat en ella, m'ha demostrat que és una persona molt intel·ligent, però de quan en quan els intel·ligents també patinen, i ni pense que amb vostè va patinar, quan vostè va presentar el seu partit, eh, va insultar tant a la seva persona com a la gent que recolzava seu partit. Patinada, què pensa al respecte? I ara, el que més em preocupa, el que més em preocupa, i li ho tinc que, que dir, ara li tendeix la mà per a tirar del PP de Gandia. Continua pensant el mateix. Sí, home, jo, l'entrada de, de Diana Morant i les descalificacions, que la meva persona i cada pal·la gent que va partir va estar apujant el nostre partit, va ser molt desagradable. Ho hem comentat diverses vegades i la veritat que va ser molt desagradable. Tot i això, jo li, li desitgem el millor i les dos tenim un objectiu en comú, que és carregar-nos al partit, partit Popular d'aquest govern. A partir d'ahir, ella en la seva línia i jo en la meva, cada una en el seu camí. Jo li desitjo tot el millor a aquesta senyora i l'únic que li demane és respecte i educació és l'únic que li demane. En aquest cas, senyor Soldevila, eh, una paraula que pense que no podem obviar, la carregar-nos al Partit Popular, i és que jo pense que això, tota la gent d'esquerres, ho té claríssim, vinguen d'on vinguen, de l'esquerre moderada fins a l'extrema... Esquerra, eh, eh, hi ha molt que lluitar eh, per a defendre aquesta postura i per a mantenir el que està fent-se actualment. Sí, creo que la consigna siempre ha sido ir a por el Partido Popular, porque el Partido Popular o saca mayoría absoluta o, o le es difícil gobernar, entre otras cosas porque entre el centro y la derecha... Solamente está el Partido Popular. Ahora están saliendo unos pequeños partidos que a lo mejor, bueno, pues si en el futuro pues, eh, se, se consolidan, pues puede venir a echar una mano también al Partido Popular, también puede ser. ¿eh? Por tanto, eh, no descartemos ese tipo de cosas. Lo que pasa es que es lo de siempre. Es decir, eh, el, el problema de los grandes partidos siempre es el mismo. Es decir... Vemos, vemos como enemigo, como, como adversario, y, y a, a, al margen de nuestros programas hay que tirar a este. Y nuestros programas se dirigen fundamentalmente para tirar a ese. Es decir, y no sabemos ni somos capaces de explicar a la gente en qué, en qué hemos fallado, qué tenemos que mejorar, qué estamos haciendo para mejorar y dónde queremos llegar. Y esas cosas al final se pagan. Cuando se castiga el bipartidismo y se castiga al Partido Socialista, muy fuerte estando en la oposición, ojo que no es lo mismo, y se castiga al Partido Popular en votos a nivel nacional, sobre todo en la Comunidad Valenciana, en votos sabiendo que gobierna, sabiendo que ha tomado unas decisiones muy difíciles y por tanto tiene un poquito de explicación, pero no es tanto ha caído en votos, eso es precisamente porque nos dedicamos nuestras vidas políticas a atacar al contrario más que a de, de, determinar qué es lo que queremos o qué no, lo que no queremos y lamentablemente lamentablemente el partido popular siempre nos pasa lo mismo es decir cuando entramos a, a gobernar entramos a gobernar en, en situaciones muy complejas muy difíciles que nos han dejado otros entramos a gobernar se unen todas las izquierdas para decir no, no ven ustedes el partido popular es el que va en contra de, de la, la, los estados de bienestar de la educación de la enseñanza pero oiga oigan no sabe usted no sabe usted que la política social y cualquier tipo de política es cara, no sabe usted que se necesitan recursos para poderla financiar, si no hay recursos no se puede hacer y resulta que aquellos que nos han cortado los recursos ahora vienen atacando al Partido Popular y ese es el discurso que ha hecho el PSOE, la gente no se ha creído al PSOE, yo creo que el SOE el problema que está teniendo es que está perdiendo un poquito el norte, no solamente en cuatro ideas fundamentales, sino además en, en quejarse y criticar a un partido que ha tenido la, no ha tenido más remedio que aplicar esas políticas y la gente no ha creído al SOE que es el que nos ha, nos ha traído a eso y que ahora está atacando al Partido Popular. i al Partit Popular evidentment le està castigant, pues totes les mesures tan impopulares que ha tenido que fer per tractar d'esollada. en recta final, Sr. Pina, no considera vostè que el discurs que va fer el Sr. Torró post d'eleccions va a ser molt optimista, és a dir, va dir, és es que el Partit Popular ha tret més vots que el Partit Socialista i Bloc Compromís Junts, però ojo, que darrere venen més partidets, entre cometes. que van increciendo, que diría Beethoven. Efectivament, però jo penso que així és un discurs real, és el discurs que està passant a la ciutat de Gandia. De moment el que tenim és un fracàs absolut de Gandia, del Partit Socialista i del Bloc Nacionalista Valencià Compromís, que els dos junts estaquen en l'oposició, sumen menys vots que el Partit Popular per si a soles. Per tant, el Partit Popular té més vots en Gandia que el Partit Socialista de Gandia i que el Bloc Nacionalista Valencià Compromís junt. Certes i veritat és que després els xicotes partits, com Podemos, Esquerra Unida, UPyD, pues sumen també una quantitat important de vots que que evidentment n'hi haurà que contrarrestar, però el Partit Popular de Gandia té un líder estupend, un líder magnífic, un líder amb molta força que en definitiva jo estic absolutament convençut que anem a contrarrestar ixe discurs i això és boig des partits xicotets per a les pròximes eleccions municipals perquè molta gent que se ha abstès per a donar-li un vot de castig a nivell nacional al Partit Popular es tornarà a mobilitzar després en les pròximes eleccions municipals per a votar a Arturo Torró i per a votar al Partit Popular en Gandia. Partim d'una posició de força al Partit Popular, perquè tenim absolutament més vots que tota l'oposició que n'hi ha a l'Ajuntament de Gandia avui per avui junta, i per lo tant tan sols recuperant l'abstenció en la ciutat de Gandia, l'abstenció que va tindre el Partit Popular, podem tornar a aconseguir la majoria absoluta. Jo, I jo estic absolutament convençut de que això és possible i de que això va seguir eh, possible i anem a poder-ho aconseguir. Perquè en definitiva el Partit Socialista va a seguir baixant perquè el Partit Socialista no, no ha trobat ni trobarà mai el seu rumbo perquè el rumbo del Partit Socialista sempre és buscar els tripartitos i quatripartitos i juntar-se en tota la gent de mal vivir de la política i en definitiva fent això l'únic que aconsegueix és que eh, permanentment pedre boig per la dreta i per l'esquerra perquè aquest programa no és creïble per al Partit Socialista el Partit Socialista encara no s'ha donat compte que el model a seguir és el model del Partit Socialista alemà que en definitiva és quedar-se dins d'una posició entrada, si guanyes les seleccions B i si no t'has d'aliar en l'únic partit que t'he trellat, que és el teu, eh, el teu homònim eh, a nivell gran. I no té una altra volta de fulla, però el Partit Socialista en Espanya sempre busca tripartitos, quatripartitos, aliar-se en comunistes, nacionalistes, independentistes i de més gent de mal vivir de la política per a fer fora, com diuen ells, al el Partit Popular, per a tirar al Partit Popular. I la solució en aquest país no és tirar al Partit Popular ni tampoc tirar al Partit Socialista, sinó que els dos grans partits estiguen permanentment d'acord de les coses fundamentals perquè la responsabilitat de dirigir el país és del Partit Popular i del Partit Socialista i no de tota aquesta gent del mal viure de la política com són comunistes, nacionalistes, independentistes i de més gent de mal vivir. Així de clar, i jo estic convençut que Arturo Torró guanyarà sobradament les eleccions en Gandia per majoria absoluta perquè vulguin o no vulguin, avui per avui és l'únic líder que té la ciutat de Gandia, Arturo Torró. Tot el que més està desfet, destruït i no n'hi ha en absolut capacitat de liderazgo. Bé, ens queda escassament un minut, 30 segons per a Mònica Ritxa, 30 segons per al senyor Sol de Vila, perquè eh, n'hi ha que parlar clar. I vaig a ser suau, ho garantixo, si vaig a ser suau, perquè si dic el que pense es pot armar la de Sant Quintín. Impresentables, imbècils, destarifats, tarambanes, n'hi ha ni tots els puestos, sigui a per l'extrema dreta, per l'extrema esquerra o per el centre de la dona, exactament igual. Ja he dit que vaig a ser suaus perquè condenem, i es deu de condenar, sí o sí, eh, Mònica, eixa pinta d'amenaça de, de mort eh, a l'alcalde d'Oliver, Salvador Fuster. A veure, Una, una barbaridad y en em paso hasta espelas de gallina que Windyas pudo amenazar a una persona de esa manera. toda la memoria, solidaridad y todo el nombre colsamenca para la persona de, de Salvadora. En este caso, Sol de sí, Sin duda. condena, condena, pero al máximo para, para energúmenos que, que se amparan en el anonimato, para, para poder decir todas las barbaridades, todas las burradas. Por eso he insistido al principio: todo lo que uno quiera decir. Está la democracia y los cauces eh, legales para poderlo hacer y decir. El que amenaza tiene que salirse fuera de este, de, de este país y de este sistema que no está hecho para ellos. Pues para saludos, usted un abrazo. Este es Malteo Todos los sistemas y todas que han pasado. Y estos tarambanes que desaparezcan lo más pronto posible. Muchas gracias.